L'espai d'art Sala Pauls, ubicada al carrer Salvador Busquets, inicia l'any amb l'exposició Naturalisme de l'escultor terrassenc Miguel Puente. La inauguració s'ha celebrat aquest dissabte i els assistents han pogut gaudir de les 11 peces escultòriques que conformen l'exposició. Amb la intenció de naturalitzar molt la seva obra, tenint en compte les proporcions i volums del cos humà, Puente ha ofert al públic una recopilació d'escultures d'art figuratiu de 3 dimensions. En els seus treballs, tal com apunten els encarregats de seleccionar les exposicions de la Sala Pauls, Puente destaca per transitar amb un gran mestratge el gran misteri de les corbes femenines del cos de la dona que el porten a expressar la sensualitat i la bellesa a les seves obres escultòriques. Ah, pues hace mucha ilusión y estoy agradecido que la gente haya venido y agradezco a Jordi Pauls que me haya dado la oportunidad de exponer, porque las oportunidades son pocas. Yo creo que agradará. La gent que ve, ja, de fet, ja molts el coneixen, alguns no, però alguns no coneixien la sala, que també ho he sentit, i el fet de que hi fos ell, doncs, també venen, i jo crec que agradarà, serà... Perquè, a més, és un clàssic, no?, i amb aquestes coses que fa així mig modernistes, neomodernistes, però, bueno, té molt gust i és molt bon artista. En Miguel Puente té un llarg recorregut artístic amb obres instal·lades a la ciutat de Terrassa com el conegut bust que hi ha a la Cruïlla Rambla d'Ègara amb el portal de Sant Roc, titulat Pret-a-Porter, que és un tors masculí que alhora insinua una bossa de paper de botiga simbolitzant el comerç local. També es pot veure l'escultura que té l'edifici central de la Caixa de Terrassa, actualment BBVA, fet el mateix any en el que es va construir l'edifici.